Hola, em dic Guillem i he escollit aquest llibre que es diu Astrosaures. L'he escollit perquè és un llibre divertit, interessant, ple d'aventures i sorpreses. El recomano a tots els aventurers i amants dels dinosaures. Aquest llibre explica que els dinosaures van marxar de la Terra cap al quadrat juràssic abans que caigués el meteorit. L'Esteve era el capità de la nau del cos dels dinosaures de l'espai. Havia de portar uns atletes als Jocs Olímpics dels dinosaures, però els van envair els raptors. Es van emportar a dos atletes i van demanar un rescat que havien de portar al planeta 60. El capità Esteve va descobrir que havien posat una bomba al cap dels atletes. Aquesta explotaria els Jocs Olímpics dels dinosaures i així envairien la meitat de la galàxia.